Hola aventurers, què tal esteu? Avui us porto un lloc diferent, estic a la República de Tor. No estic en un país diferent, sinó dintre de Catalunya, i tenia moltes ganes de vindre a aquesta població, degut també al rebombori i demés que ha portat per la televisió, però no per això. Anteriorment ja m'havia llegit el llibre i també ja m'havia informat molt, amb un amic que li agrada molt, que per aquí ja ho sabrà ell. I res, si més no, hem fet una visiteta pel poble, entrant des d'Andorra amb el Jeep, una carretera que Déu-n'hi-do, per si no passes amb Jeep no passes. I bé, molt maca l'experiència, i si més no us deixo unes imatges perquè pugueu gaudir d'aquesta estada aquí al poble, veure el que s'hi cou, que ja s'ha vist tot per la televisió, però si més no, com sempre dic, jo també vull tindre una mica de record d'on vaig a visitar i poder-m'ho guardar. Si més no, 4 fotos a vegades les passes ràpid, però unes imatges a vegades parlen per si soles, perquè una vegada estàs allà també et quedes amb els detalls i d'altres coses. No tot ho gravo, això està clar, perquè si no a vegades us faria vídeos molt més llargs. I res, anem a gaudir d'aquesta mini aventura, perquè faré un vídeo curtet, però si més no sempre quede amb record. I si us voleu informar més i de més, perquè jo no us diré aquesta casa és de tal, ha passat aquí tal cosa o tal altra, o aquí vivia, o aquest he vist, o he deixat de fer. No, per això ja us podeu informar amb el llibre, amb els vídeos, que jo crec que amb aquests vídeos del Carles Porta en teniu més que suficient per fer-vos una mica a la idea de lo que es va coure, va passar, i se suposa que ja no té que passar res més. Però mai se sap. Gaudiu d'aquest vídeo, tal com jo faré, perquè quede també per mi. I res, anem a ficar una miqueta de foc en aquest cas, però foc de dalt, perquè avui també segueix fent calor. Que vagi bé. Endavant, va, us deixo amb les imatges. Gas! Mort qui té mort, mort és qui no parla, el cel sigui que Déu no ens el torni. Mort qui té mort, mort és qui no parla. Mort és qui no parla, el cel sigui que Déu no ens el torni. Mort qui té mort, mort és qui no parla. Volem paisir, si no ens en doneu ja ho veureu. Volem paisir, si no ens en doneu ja ho veureu. Volem paisir, si no ens en doneu ja ho veureu. Volem paisir, si no ens en doneu ja ho veureu. Volem paisir. Hem pujat amb aquest jeep, que hi ha foc encès en una casa. Es veu o no que treu fum aquesta ximenea? Que sí? O sigui, el que diuen que hi ha d'haver foc encès és veritat,
Aquesta cova és fruit de moltes mans, per damunt de totes les de Déu. Sisplau, respecteu-la. Ja estem a la part alta, aquí darrere hi ha la cabanya dels hippies, com heu pogut observar, i res, està molt guapo tot, que li puguis ficar imatge i veure-ho en directe, si més no perquè et facis una idea, i més perquè com és el que es porta aquests últims mesos, doncs també fa gràcia. Sí, també ho podia haver deixat per d'aquí un any vindre, però ja que hem tingut l'oportunitat de pujar-hi amb jeep i vindre des d'Andorra, que també està més al costat de casa, doncs també ho aprofites i també gaudeixes d'una tarda d'estiu amb una bona temperatura agradable i amb els paisatges molt verds, com heu pogut observar. I també una cosa molt guapa és que també baixa molta aigua i també, com bé dic, és una vall preciosa i fantàstica. Doncs, sense més, desitjo que us hagi agradat aquest mini vídeo, o no sé què en quedarà d'ell, i ens veiem a la pròxima, a veure què puc compartir per gaudir i seguir endavant. Moltes gràcies i seguim. Toni, l'aventura! Gas!